Segon i darrer cap de setmana de Mostra Sonora. El festival no va deixar indiferent ningú gràcies a l'actuació d'Ester Ferrer, que dissabte passat va representar a la plaça de l'Ajuntament i Rodalies la seva proposta performance nomenada Es fa camí al caminar. Eixe mateix dia, a la Biblioteca Suecana, Josep Rovira va oferir una xerrada sobre la figura de Carles Santos. En toda su obra que mantiene, digamos, el piano, es casi una columna vertebral en toda su carrera. Pero tanto esté tocando como si está haciendo una performance, el piano ocupa una posición, digamos, central en esa producción. Precisament, Carles Santos fou l'encarregat d'oferir No a No, un concert de piano al Bernat i Baldoví. Per acabar, ahir diumenge al claustre de la Biblioteca Suecana actuà una de les millors veus europees, la soprano Petra Hoffmann. Amb ella ho va fer també el grup resident de Mostra Sonora, l'ensemble Espai Sonor. Desenvolupar la creativitat dels xiquets i les xiquetes fent que dissenyen i elaboren joguines pròpies i al mateix temps conscienciar-los de la necessitat de reciclar i reutilitzar els materials del nostre entorn. Amb aquest objectiu, la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Sueca i la Ludoteca Municipal van posar en marxa la tercera edició del concurs de joguines reciclades. Divendres passat, al Saló de Plens tingué lloc el lliurament de premis d'este certamen que enguany havia aconseguit la creació de 180 joguines. Pel que fa al primer cicle de primària, el primer premi fou per al robot elaborat per Carla Armengot, Clàudia García, Òscar Beltrán, Àlex Ferrandis, Raül Arnau i Assumpta Garcia, del Col·legi Carrasquer. Al segon cicle, la joguina guanyadora fou Pesca de peixos, de Roser Serra i Aina Pérez, també del Col·legi Carrasquer. Al tercer cicle, el màxim guardó fou per a la titella de Rocío Rico, del Col·legi Nostra Senyora de Fàtima. Per últim, en la secció d'Educació Especial, el primer premi fou per a les tres tafaneres de Fernando Zaragoza, Johnny Mora, Marwa Belkacem, Aaron Colonna i Judit Iglesias, del Col·legi Miquel Burguera. Esta vegada els centres més participatius foren els de Carrasquer i el de Nostra Senyora de Fàtima. Unes 140 dones estigueren dissabte passat a Sueca amb motiu del programa Vive el Mundo Rural, una iniciativa de la Unió de Llauradors i Ramaders que té com a finalitat l'organització de viatges i rutes per diferents poblacions valencianes per conèixer de prop la tradició agrària i ramadera. Al nostre poble, totes aquestes dones descobriren espais com ara l'Ajuntament, la Casa Fuster, el Museu del Xocolate o la Muntanyeta dels Sants. Acompanyats per algunes autoritats municipals, totes elles descobriren aspectes de Sueca com ara la seva privilegiada situació geogràfica, la gastronomia, les tradicions i, com no, també el cultiu de l'arròs.
I acabarem avui amb imatges de la processó del Corpus, que ahir de vesprada tingué lloc per l'itinerari de costum. Nosaltres tornem a més notícies el pròxim dimecres. Bona vesprada.